Quin balanç feu d'aquests 3 anys de mandat? Des de la CUP nosaltres creiem que aquest mandat s'ha basat molt en la gestió del dia a dia de la població, però pensem que l'equip de govern no ha tingut un projecte clar per Manlleu, i aquest fet ens preocupa molt perquè, a més, creiem que és una cosa que no ve d'ara, sinó que és una dinàmica que s'ha anat instaurant al llarg dels diferents mandats d'Esquerra. Cal recordar que ja fa 15 anys que governa Manlleu i això crea certs vicis. Durant aquest mandat sí que des de la CUP hem aconseguit que es tiressin endavant algunes propostes, per exemple, a nivell de memòria històrica, quan es va aconseguir canviar el nom de 3 carrers que tenien noms franquistes o feixistes, o, per exemple, a nivell de l'IBI progressiu es va aconseguir que per primera vegada els grans comerços i grans indústries paguessin un IBI més alt i els petits i mitjans comerços en paguessin un de més baix. Però, en canvi, en molts altres àmbits, les propostes que hem fet des de la CUP ni tan sols s'han escoltat. Per exemple, creiem que en tributs i impostos hi ha molt marge per aprofundir en la progressivitat, que qui més té pagui més i que qui menys té pagui menys. En l'àmbit de l'habitatge, per exemple, l'equip de govern ha incomplert compromisos reiteradament que tenia de denunciar públicament o de sancionar les entitats bancàries que tenen pisos buits a Manlleu i que no els posen en lloguer. La CUP som molt crítics amb el fet que s'hagi externalitzat alguns serveis, com per exemple la gestió del pàrquing i de la zona blava, o també durant aquest mandat hem vist que no hi havia una prioritat de fomentar el petit i mitjà comerç. Hi ha altres àmbits que podríem parlar, és el desmantellament de l'àrea de jovent que hi ha hagut durant els últims anys. Nosaltres hem fet propostes, per exemple, també d'introduir mecanismes de participació als plens i fer-los més oberts i més participatius, i això se'ns ha tancat. O, com deia, a nivell de POUM, no tenir com a objectiu final únicament el creixement, sinó posar les persones al centre. Quines prioritats teniu per aquest últim any de mandat? Per nosaltres l'objectiu és el mateix des que vam entrar, el d'incidir en tot allò que ens sigui possible, ser crítics amb tot allò que no compartim, però també fer propostes i ser propositius a l'hora de generar alternatives. També nosaltres som conscients que el projecte que defensem de la unitat popular i les propostes transformadores que voldríem aplicar a nivell de més participació, a nivell de generar projectes d'economia social i solidària, en la lògica de repensar Manlleu en la clau de que les persones puguin viure més dignament, requereix un replanteig a moltes de les polítiques que es fa des de l'Ajuntament, però també alhora necessita molta feina a nivell de carrer, a nivell de moviment veïnal, d'associacions culturals, de moviment ecologista, grups feministes, etc. Per tant, nosaltres, com fins ara, aquest any que queda, seguirem fent feina dins l'Ajuntament, però molts d'aquests àmbits els continuarem treballant des del carrer perquè creiem que és fonamental fer-ho així. Quina nota li poses a l'oposició? Nosaltres, des de la CUP, considerem que aquest equip de govern no té un projecte per Manlleu més enllà de gestionar el dia a dia, i d'alguna manera podríem dir que ha dimitit de la responsabilitat d'abordar algunes de les problemàtiques que tenim a Manlleu. I, per tant, per incompareixença, la nota que li posaríem seria un no presentat.